de algunos alumnos que habían tirado agua a las mochilas de otros alumnos. El día 3 hicimos una asamblea porque los profesores han visto que faltaban materiales como los rotuladores que desaparecían en visual y plástica, pero ya han encontrado al supuesto ladrón. También el David han descubierto que hay gente que ha hecho un mal uso de los materiales del taller. Se ha denunciado la desaparición de 2 cajas de bombones del trastero, que todavía hoy en día no han resuelto el problema. Entre las clases Pi y Fi donde hay un trastero, un alumno tiró pintura por todo el suelo. Hola, nosaltres som el Marc i l'Albert i ara us presentarem les notícies. 2 detinguts per robar un nou pis de Manresa i Sant Joan els darrers 5 mesos. Els Mossos d'Esquadra han detingut 2 veïns de la capital del Bages que haurien comès 9 robatoris amb força en habitatges de la comarca. Un d'ells ha quedat en llibertat i l'altre ha ingressat a presó provisional. La impermeabilitat del Cogulló obre un gran front de discrepància entre pèrits. El Runal del Cogulló és situat en un dels pitjors escenaris geològics perquè just a sota hi ha una formació de calcàries i és un conducte preferent. La salmorra viatja per aquestes capes i a sobre és en una vall, els pitjors dels escenaris. Gràcies per la vostra atenció. Hola, som el David i l'Andy i ara presentarem les notícies que han passat als nostres centres. Ahir, dia 3 de desembre, els nens i nenes de segon van anar d'excursió al Museu Marítim de Barcelona, que els de tercer ja havíem anat l'any passat. Hi havia una exposició de vaixells i van veure un vídeo en un planetàrium que explicava que la Terra era rodona. S'ho van passar molt bé i van sortir molt contents. Els nens i nenes de primer no han pogut anar a les coves del Toi per una inundació a les coves degut al clima meteorològic. Esperem que d'aquí una setmana estiguin bé i es puguin accedir a les instal·lacions. També el divendres passat es van repartir les caixes de sortit de xocolata, que cadascú havia demanat. Els diners que guanyin seran destinats al viatge de fi de curs, que segurament serà a Menorca. I fins aquí les visites dels fins que la nit. Que passin un bon dia. Hola, soy Adriana. El Real Madrid se regala su 9ª victoria a Fernando. En un día que Fernando Martín fue el protagonista por el homenaje por su club del 25 aniversario de su fallecimiento, el Real Madrid salió muy enchufado y venció al CAI por 89-71. El Fútbol Club Barcelona se ha convertido en el primer equipo en alcanzar las 1000 victorias en ACB tras derrotar al UCAM Murcia por 90-70, con Alvarines 24 puntos, 6 triples, 24 valoración luciéndose. En el histórico, incluyendo Liga Nacional, el Real Madrid es el más laureado con 1471. La selección española femenina jugará la primera fase del Europeo 2015, del 11 al 28 de junio, en el grupo D, el segundo, Hungría, Eslovaquia, Lituania, Suecia. Hola, som l'Ester i la Judit i us presentarem els esports. La catalana Mireia Belmonte aquest dimecres ha aconseguit 2 medalles d'or i 2 rècords mundials de 200 papallona i 400 estils. En els mundials de la natació de piscina curta de Doha ha caigut aquest dijous eliminada en les sèries dels 100 estils. Només ha pogut aconseguir el 27è millor temps en els 100 estils. La nedadora tindrà aquest dijous l'oportunitat d'aconseguir una nova medalla en els 800 estils, prova a la qual consta el rècord mundial. Això és tot el que Hola, bon dia. Avui la meva companya Cristina i jo, Maria Elena, us informarem sobre el temps. 11 províncies del nord peninsular en alerta per pluges i tempestes. Els xafecs continuaran en la meitat nord peninsular, amb possibilitat de tempestes. A la resta predominaran els intervals ennuvolats. Els xafecs provocaran aquest dilluns la seva presència a la meitat nord peninsular, provocant que es mantingui l'avís groc, risc per pluges i tempestes a les províncies d'Osca, Terol, Saragossa, Burgos, Sòria, Barcelona, Girona, Lleida, Navarra, Castelló i La Rioja. L'Agència Estatal de Meteorologia, AEMET, pronostica cels ennuvulats o molt ennuvulats a Galícia i a Cantàbria.
amb xafecs febles o moderats, que podrien anar acompanyats de tempesta. Gijón ha estat la ciutat més afectada per les tempestes que hi ha hagut al nord peninsular, arribant fins i tot a causar un incendi a la ciutat asturiana. El mal temps està protagonista en el nord de la península Ibèrica, sobretot les tempestes. Gijón està la ciutat més afectada per ells, causant fins i tot un incendi a les afores de la ciutat asturiana. L'Agència Estatal de Meteorologia ha informat que aquest diumenge han tingut a Espanya més de 20.000 llamps, especialment al nord-oest peninsular, estenent a la resta del nord del país. Hola, soy Sulaimán y mi compañero Mario os presentaremos el tiempo. La semana que viene seguirán las altas precipitaciones y las temperaturas irán bajando. Las lluvias no van a ser muy fuertes, pero puede tener unas rachas de viento bastante fuertes. Gracias por su atención. Hi, today my partner Irene and I will present some of the world's news. President of Nigeria promised arrest responsible the Antifa Games, the Moscow Cano. At least 120 people died and close 300 have been wounded in attacks happened at important mosques in the north of country. A double suicide attempt followed by several shots. In Borno State, capital police have managed to avoid a new attack that also cited the terrorist Friday prayer. No group has yet claimed responsibility for that attacks. However, it is suspected that are seen by Boko Haram. We wait to be prudent in these terrifying attacks.